estem bé, no, estem molt bé, perquè avui és un dia bonic i entranyable. Anem a celebrar aquesta unió, aquest enllaç, aquesta cerimònia entre l'Arnau i la Victòria en un dia bonic, un lloc preciós, amb els vostres amics i familiars, amb la gent que heu volgut que estigui a la vostra cerimònia. I abans que res, volia fer una pregunta. Arnau, està guapa la Victòria? Està fantàstica. Està fantàstica, tio. Està fantàstica. I com està l'Arnau, Victòria? Està preciós, tio. Ai, aquests ulls i aquestes mirades, potser que no cal que digui gran cosa, però per començar, hi ha una poetessa, un poeta, però va dir unes paraules molt boniques. Va dir: t'estimo, sense condicions ni reserves, sense raons ni preguntes, pel sol fet d'estimar-te. D'aquesta manera t'estimo. T'estimo sense paraules buides ni expressions complicades, sense afegits ni pedaços, sense cadenes ni trampes. D'aquesta manera jo t'estimo, perquè tu ets tu, i tu ets tot el que jo desitjo. I no sabria com no estimar-te, i em faltaria l'aire, i no entendria la vida sense el teu somriure. Així és com jo t'estimo. Segurament algunes d'aquestes coses passen pels seus caps en aquests moments. Avui, dia 7 de setembre de 2019, que celebrem aquesta cerimònia d'enllaç i de matrimoni entre la Victòria i l'Arnau. I que abans que res volíem donar-vos les gràcies per ser avui aquí, perquè si no això sense vosaltres doncs seria diferent. I això em desemboca com és que avui som aquí, no? Com es van conèixer l'Arnau i la Victòria, quan va ser i què va passar. Ara sí que hem d'entrar a la part més protocolària de la cerimònia, a llegir els que són els articles del Codi Civil que regulen drets i deures dels contraents, en aquest cas l'Arnau i la Victòria. Els cònjuges són iguals en drets i deures. Els cònjuges cal que respectin i ajudin mútuament i que actuïn en interès de la família. I l'article 68 diu: tenen l'obligació de viure junts, mantenir-se fidels i assistir-se mútuament. Ara sí que demano que us poseu drets, si us plau. Serà el moment dels anells, eh? Ara farem que vinguin els anells, també. Molt bé, tenim els anells. Max i Clara, molt bé. Ho han fet molt bé, un aplaudiment. Podem fer, sí, tant. Us podeu posar aquí al costat els testimonis, si voleu. I el que farem serà que jo faré la pregunta, ells em respondran, espero que em diguin que sí, el que els hi preguntaré. Així doncs, jo pregunto: Victòria. Ai, un moment, donem una mica de solemnitat. Ara, així m'agrada. Jo pregunto: Victòria, vols compartir la teva vida amb l'Arnau, aquí present, per cuidar-lo i estimar-lo tots els dies de la teva vida? Sí, vull. I pots posar l'aliança? Molt bé. I ara et pregunto: Arnau, vols compartir la teva vida amb la Victòria aquí present per cuidar-la i estimar-la tots els dies de la teva vida? Sí, vull. Li pots posar l'aliança. I ara sí, en virtut dels poders que ells avui m'han atorgat en aquesta cerimònia, jo us declaro units en matrimoni. Podeu fer-vos un petó! Visca els novis, no? Que és molt bonic aquest moment. Visca els novis! Visca els novis! Ai, quin moment! Em signen els nuvis? Novi-núvia, és indiferent?
Anirem per la riba, ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Que sigueu molt feliços. Ens posem de peu i els nuvis faran la seva sortida.